Hola, bona tarda. Soc Anna Caral, periodista d'Èxit 21. I avui tinc l'honor d'entrevistar el senyor José Miguel Esteban, membre del Consell Rector del IMPD. Bona tarda, senyor. Bona tarda. Per què es va decidir a ser del Consell Rector de l'IMPD? Bueno, jo vaig ser membre del Consell que vam crear a l'IMPD fa molts anys. I bueno, ara tenia ganes de treballar, com m'he jubilat tinc ganes de treballar amb aquest sector i m'he presentat perquè crec que encara tinc moltes coses que aportar. Perquè el lema de la seva campanya és "Res sobre nosaltres sense nosaltres". Què volia dir amb aquest, què volia transmetre? Això és el que vol dir és que els protagonistes de la nostra integració som nosaltres mateixos. No podem permetre que ningú decideixi sobre les nostres vides sense preguntar-nos a nosaltres, incloent-hi l'estat polític, que és el més important. S'estan fent lleis que abarquen àmbits de la nostra vida i no compten amb les nostres organitzacions per preguntar què volem que facin. Llavors els polítics fan de polític, però decideixen sobre les nostres vides. Per exemple, tens un exemple molt clar en la possible llei de l'eutanàsia, aquesta de la mort digna, sí. Val? Que ni ens han preguntat i ja tenen un projecte de llei. I no ens han preguntat com volem que sigui aquesta llei. Vostè, com a representant de les persones amb discapacitat física, les ciutats creu que estan preparades per aquest col·lectiu? Home, Barcelona en concret, que és la ciutat on visc, està bastant bé, però el resultat de Barcelona és molts anys de lluita que hem tingut i un ajuntament molt comprensiu amb la política, amb polítiques d'aquest tipus. De fet, a l'Institut de Disminuïts, l'IMPD, que tu deies abans, va néixer perquè un bon dia ens van barallar dues associacions de disminuïts, em van anar a veure l'alcalde en aquella època de l'Ajuntament i l'alcalde va dir, m'ho poseu fàcil, si us baralleu entre vosaltres no faig res. I ens vam tenir que posar d'acord. I el resultat d'aquest acord va ser a l'IMPD. I els transports de Barcelona, estan, creu vostè que estan adaptats per al col·lectiu de mobilitat reduïda? Tramvia, perfecte. Autobús, tenim problemes en les rampes. Eh? El metro no està totalment accessible i, a més, el col·lectiu aquest no està acostumat a anar sol en el metro. I passa una mica com a vosaltres, els discapacitats intel·lectuals, que en el metro us perdeu més que no pas en els autobusos. Pues a nosaltres ens passa el mateix, no estem acostumats a baixar el metro i també tenim problemes. Quan, a més, podem trobar-nos amb els ascensors que no funcionen. Jo una vegada em vaig quedar 3 hores en l'ascensor d'universitat, aquell que té, a més, 3 plantes, superaltíssim, i jo allà dintre fins que van arribar els bombers a treure'm fora. Vull dir que, en fi, estan bé, però no perfectes. Quines coses creu que podem millorar? Jo crec que el primer que hem de fer, abans de que jo pensi que podem millorar moltes coses, és organitzar-nos. Organitzar-nos amb associacions, sigui Fundació Síndrome de Down, siguin altres associacions, però organitzats i preparats precisament per això, perquè de la nostra organització han de sortir els resultats futurs. Si no estem organitzats, evidentment no aconseguirem les fites. Jo sóc dels que consideren que nosaltres, la nostra discriminació, la nostra abandó, per dir-ho d'alguna manera, és el resultat d'una societat malalta i malaltissa. Les persones amb discapacitat física, què han d'aconseguir per tenir més qualitat de vida? En principi, el dret a la vida independent.
Has de pensar que la majoria de persones amb discapacitat física no poden fer-se per si mateixos coses molt vitals. I aquestes coses, per exemple, jo no em puc vestir sol, m'ha de vestir algú. Qui m'ha de vestir a mi si no tinc parella? Una persona a la que he de pagar per fer això, però amb les pensions que tenim i amb el tipus d'ajudes socials que n'hi ha, no arriba. No arriba per tothom i seria important que hi haguessin uns mínims vitals per totes les persones amb discapacitat coberts per l'Estat. I què pensa que la Montse sigui del Consell Rector de l'IMPD? Mira, al principi vaig dir, bueno, saps? Però conforme va treballant, bueno, tenia els mateixos prejudicis que té la majoria de la societat i quan l'he vist a treballar i he vist com treballa, evidentment he de dir xapó, xapó, i l'ajudarem tot el que puguem. Quines coses reivindiquen el seu programa? En principi el que reivindicàvem en el nostre programa, i continuem lluitant per això, és facilitar organitzacions de barri a tot Barcelona de persones amb discapacitat. I a més, amb qualsevol tipus de discapacitat, a nivell geogràfic, organitzacions de base que no tinguin res a veure amb les discapacitats. Com creu que ens mira la societat a les persones amb diversitat funcional? Jo penso que la nostra discriminació parteix d'una societat malalta i malaltissa. Això significa que, malgrat ells no ens vegin com a iguals, els que són discapacitats o minusvàlids són ells, no pas nosaltres. Què li sembla el portal Èxit 21? Mira, m'ha agradat molt treballar aquesta tarda amb vosaltres. Ho trobo una iniciativa molt interessant, el que es deia abans. Això es aproparà molt més la societat real a les necessitats del col·lectiu i el fet de que treballeu no només problemes del col·lectiu, sinó també problemes de la societat, és un gran impuls per això. Pues, fins aquí l'entrevista, moltes gràcies, gràcies per haver dedicat aquest temps i fins una altra.